A partir d'avui, totes les entitats sense ànim de lucre, amb seu a Castelló d'Empúries i que treballin en l'àmbit de la cultura, ja es poden acollir a les subvencions pel foment de l'activitat cultural 2023. Aquesta convocatòria de concurrència competitiva serveix per ajudar a sufragar els projectes i l'activitat pròpia de les entitats culturals. I enguany, excepcionalment, la convocatòria s'ha dotat amb 20.000 euros de pressupost. A partir del dia 15 s'inicia una etapa de 15 dies, diguéssim, fins al dia 29 de desembre, per demanar la sol·licitud de subvenció de concurrència competitiva que cada any convoca l'Ajuntament de Castelló. És una subvenció que pretenem ajudar totes les associacions i grups estables que facin activitats durant l'any 2023. Ara és per demanar i justificar la subvenció del 2023 i de cas l'any que ve doncs, tornem a convocar-la. De moment, ara, des del 15 fins al 29, entrant al web de Castelló d'Empúries, podran descarregar-se les bases i la sol·licitud per demanar aquestes subvencions de concurrència competitiva. Aquí quines entitats entrarien? Entren totes les activitats municipals, tant de Castelló com d'Empuriarava, òbviament, que dintre del paraigua és, diguéssim, cultural. Només són les culturals. Totes aquelles activitats, associacions que hagin fet activitats durant el 2023 poden concórrer a aquestes associacions, a aquestes subvencions. El termini de presentació de les sol·licituds es tancarà el dia 29 de desembre. Per més informació, cal dirigir-se al Departament de Cultura mitjançant l'adreça mail cultura@castelló.cat o bé al telèfon 972 158 040.